El govern estudiarà la possibilitat d'incrementar els inspectors de l'Agència Tributària de les Illes quan es posi en marxa el nou impost de turisme sostenible. Avui la Conselleria d'Hisenda ha presentat el nou pla de lluita contra el frau fiscal als col·legis professionals de notaris, gestors, economistes, missers i també titulats mercantils, entre d'altres entitats. El pla, que pretén recaptar 10 milions d'euros més de bosses de frau, ha tingut una valoració positiva. Des de l'Associació de Tècnics Tributaris s'ha demanat que hi hagi més mesures de conscienciació a la ciutadania enfront de les noves mesures coercitives. El contribuent entengui millor els impostos, els consideri que són més justos. Possiblement, entenent-los facilita entendre si són més justos o no. Aquesta vessant crec que seria la que s'ha de treballar. I totes les altres, i les que només tenen mesures coercitives, em penso que s'han provat força i al final sempre estem en les mateixes. En temes d'inspecció, el que se farà és optimitzar recursos per fer, pues, inspeccionar totes les operacions que gestionen des d'aquí, no? En els nostres tributs, els tributs cedits, els tributs propis i les nostres taxes, però en els mateixos recursos que té en aquell moment SATIP. No? Quan posem en marxa l'impost sobre estades turístiques, valorarem si posem més en marxa més recursos, més inspectors, per poder arribar a més llocs. No? Thank you.